Llevábamos una contabilidad paralela en el partido durante una serie de años, efectivamente, eso es cierto. Ha estat un dels grans titulars de la declaració de l'extresorer del PP, Luis Bárcenas, davant la comissió del Parlament que investiga l'adjudicació de les obres i construcció de l'Hospital de Son Espases, l'obra pública més cara de la història de les Balears. Bárcenas ha declarat per videoconferència des de la presó de Soto del Real de Madrid, on espera que la seva família i amics reunisquin els 200.000 euros de fiança que permetran que quedi en llibertat. Bárcenas ha reconegut que duia una comptabilitat paral·lela a l'oficial, però ha assegurat que no existeix cap relació entre les donacions d'empresaris al PP i l'adjudicació d'obres públiques. En reiterades ocasions ha precisat que eren aportacions voluntàries, no finalistes. Unas comisiones no, unas donaciones, unas aportaciones voluntarias al partido. No diga comisiones porque la comisión sería a cambio de algo y tendría un componente de carácter, digamos, delictivo. Y no ese es el caso, ¿eh? L'extresorer del PP ha assegurat que va tenir coneixement de Son Espases a conseqüència de la seva citació i, interrogat sobre presumptes enganys al concurs de l'Hospital de Referència de les Illes a favor de la constructora de Villar Mir, o Aquela, ha insistit que no hi ha relacions entre les donacions de l'empresari, el partit i el concurs públic. Es que en el caso de Baleares yo desconozco que el señor Lapuerta haya hablado para el hospital este que están citando con nadie. Es que a mí no me consta que haya asistido a esa conversación. Bárcenas també ha assegurat que el constructor gallec Antonio Pinal, entre d'altres empresaris, va finançar la reforma de la seu del PP de Palma. Se pidieron aportaciones a una serie de empresarios y creo que entre esos empresarios pues había un empresario, creo que pontevedrés, que se llamaba Antonio Pinal, que colaboró entre otros empresarios en echar una mano para comprar esa sede. També ha admès que el PP va pagar una nòmina a Matas quan se'n van a Madrid i als Estats Units. Sí, era una práctica habitual en el partido, ¿eh? Eso no fue una excepción con el señor Matas, sino que con personas que tenían un puesto de responsabilidad y por un momento, por un motivo determinado, tenían que dejar esa responsabilidad, se les abonaba durante unos meses una cantidad que les permitiese, en definitiva, volver a tener una actividad y cubrir sus necesidades. El president de la comissió ha intervengut en diverses ocasions per insistir als parlamentaris de l'oposició que se cenyissin a les preguntes relacionades amb Son Espases. Se centre en la qüestió, senyor Díguez, se centre en l'objecte d'esta comissió, por favor. Me deslumbra su entusiasmo, senyor presidente. Bárcenas no ha tingut inconvenient en contestar totes les preguntes que se li han formulat durant aproximadament una hora. Perdóneme, ¿eso se lo está diciendo al señor diputado o me lo está diciendo a mí? Porque yo contesto lo que me pregunte. Aquesta anotació podria ser la clau, o Aquela, 300.000 euros en campanya. Més a baix també apareixen les sigles d'altres constructores, FCC i ACS, en l'anotació Ingressos 2006 en donatius. A la penúltima línia es pot llegir una altra anotació. Les empreses segueixen ajudant. Tot això ho llegim a una de les 9 carpetes que Luis Bárcenas va entregar al jutge Ruz en què revela un presumpte finançament irregular del Partit Popular. Les tres constructores tenien prohibit per llei entregar doblers a les formacions polítiques per la seva naturalesa de contractistes amb l'administració. De fet, l'empresa que presideix Juan Miguel Villar Mir va ser una de les que més contractacions públiques va aconseguir entre el 2002 i el 2009 amb milenars de milions d'euros. La Fiscalia Anticorrupció de Balears intenta ara descobrir si hi ha qualque connexió entre els presumptes donatius que detalla Bárcenas i la intenció inicial de Jaume Matas d'adjudicar el concurs de Son Espases a OHL, revelada per distints testimonis. Uns suposats donatius de l'any 2006 que en un principi no entrarien dins la primera part del cas Gürtel que ha investigat el jutge Pablo Ruz i que, donada la magnitud del cas, s'ha centrat primer entre els anys 1999 i 2005. La instrucció del cas està tancada i Bárcenas, que té els comptes embargats, s'enfronta a peticions de penes molt dures. La fiscalia li demana 42 anys i mig de presó i 52 milions d'euros de multa. L'advocacia de l'Estat, per la seva part, va més enfora i demana 62 anys de presó per fins a 17 delictes fiscals.